Hola! Ei, hola! Què tal? Com esteu? Ei, hola, molt bé. Que guapos tots, no? Ostres, quina il·lusió veure's. Us he de dir que us he trobat molt a faltar. Jo ja en tenia ganes, quant de temps. Ja veus, quin mono d'assajar, de fer concerts, de poder estar tots junts ja d'una vegada. Però quina bona idea trobar-nos per aquí. Ja hi som tots? Diria que no. Ei, ens hem de posar les piles amb això de l'encesa, no? Jo no vull ser pessimista, però diria que la cosa pinta difícil aquest any. És el que hi ha. Jo acabo de rebre un WhatsApp amb les últimes instruccions del que es pot fer i el que no. I diria que encesa, no sé. Ahir van dir una cosa, avui en diuen una altra. Jo ja sé per on anem. Quin lío, és un rotllo. No sé pas si la podrem fer aquest any. A mi m'han dit que potser no es posarà ni la llumenat als carrers. Ni serà el Nadal amb tota la família, ni cap talla amb els amics, ni res de res. Molt divertit tot plegat. Ostres, però que negatius, no? A veure, alguna cosa es podrà fer, dic jo. Sí que toca reinventar-se i adaptar-se al que hi ha, però això no vol dir que tinguem que deixar-ho estar. Va, que som els Easy Music, que no us en recordeu? Exacte, si ho fem de manera segura, podem fer com sempre. Distància, mascareta, gel, etc. Penso igual. A més, que els companys de l'associació de comerciants no els podem pas deixar sense encesa. I la gent del poble tampoc. Jo la veritat que no m'imagino un any sense fer-la. Em faria molta pena. Així que no m'ho digueu dues vegades, que ja sabeu que jo m'apunto amb un vermell. Però és que ara com ho fem? Com ens ho muntem? Bueno, almenys el vestuari ja el tenim. El vestuari, com sempre, i andant-ho per Nadal, com sempre, i ja està. Va, doncs què fem? Tenim poc temps. Sí, i hem de pensar com ho fem, perquè aquest any no podrem fer ni el del brou ni un concert normal. A veure, ja sabem que l'encesa és una cosa molt especial per la gent de la Bisbal i també per nosaltres. Doncs ens hi posem. I què, si hem de fer amb distàncies, grups reduïts o les xarxes? Som-hi, alguna cosa hem de fer. Jo tinc una idea, No sé. Penso que pot quedar molt maco. Explica, què has pensat? Doncs he pensat que podríem fer que cadascú portés alguna cosa per il·luminar un espai, un arbre de Nadal. Sona bé, m'agrada la idea. Va, donem-li forma, que això ja comença a rotllar. Mentre respectem les mesures recomanades, cap problema, no? Tot menys quedar-nos sense l'encesa. Ostres, sí, quina bona idea. I segur que podem fer respectant les merdoses mesures. Ai, perdó, ja sabeu que sempre me la llengua. Va, sí, em sembla bé la proposta. Què dieu? Jo puc portar un arbre. Algú té una escala? És que no en tinc, però abriguem-nos que el carrer fa fresca. Perfecte. I la resta portem coses per guarnir-nos tot. Ei, jo no m'ho vull perdre. On dius que és? Ara? On? Sí, aquí, ara, seguiu-nos! Avui que el teatre està tan ple, avui que la màgia viu a prop, ara que som dalt de l'escenari, cantarem junts al món. Avui que s'acosten els tres reis i també encendrem el fanaler. Noi, preparats per l'encesa de llum? Sí! Va, comencem! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Si la vida et somriu, canta, canta. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
but you tore me apart. Ooh, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. But the very next day you gave it away. I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. But the very next day you gave it away. I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. But the very next day you gave it away. I give it to someone special. Last Christmas. Bones, ja tenim les llums de Nadal enceses. Sabem que aquest any ha estat una encesa una mica descafeinada, però abans de res és la prevenció per a aquesta maleïda pandèmia que ens ha caigut a sobre. Des de Yes the Music, des de la Federació del Comerç de la Bisbal i també des de l'Ajuntament, us animem a gaudir d'aquestes festes de la manera que us sigui possible. Compartir moments amb la família, amb els amics, ja sigui cara a cara, com per telèfon, WhatsApp, videotrucades, Zooms, Gypsies, etc, o el que faci falta. Però, sobretot, no perdem el contacte amb les persones que estimem. Ens està tocant viure una situació molt tràgica, una pandèmia mundial que ens afecta a tots i a totes. Amb aquest vídeo volem donar suport a dos sectors que ho estan passant realment molt malament. Primer de tot, als nostres sanitaris. I molt especialment aquest vídeo va dedicat a vosaltres, al personal del nostre CAP. Des d'aquí, el nostre suport i agraïment per la tasca que esteu fent. També recordar-vos que a la Bisbal hi ha un teixit comercial i de serveis que us necessita. Donem suport al comerç i als serveis locals. Ja sabem com és la Bisbal amb les botigues tancades i no podem tornar a permetre. Fem bondat, seguim els protocols que ens marquin, però sobretot gaudim de la música i del nostre comerç. Bones festes!